Aquesta crisi econòmica que estem vivint, o aquesta estafa que estem vivint en aquests moments, crec que posa de manifest que el capitalisme salvatge en el que hem estat instal·lats en les últimes dècades ens porta a la destrucció de la democràcia en ella mateixa, a perdre els nostres drets com a ciutadans i ciutadanes, a destruir l'estat del benestar, a destruir el planeta, en fi, és la manera més ràpida per destruir la nostra manera de viure. Per tant, crec que l'única solució és canviar aquest sistema. Hem d'anar, penso jo, a una altra manera d'enfocar la vida, a una altra manera de moure'ns pel món. I crec que aquesta nova manera passa per buscar el bé comú per sobre del bé individual, que és el que hem estat buscant en les últimes dècades. Penso que passa per la cooperació. Tot aquest preàmbul és per dir que m'he trobat en un projecte, el projecte WOMBA, que és un projecte de la Gemma Masferrer i la Iris Salvat, que crec que participa d'aquesta nova manera de fer i d'estar en el món. És un projecte que em sembla molt interessant per aquesta raó que acabo de dir i perquè és un projecte abocat a les qüestions culturals, a les qüestions educatives i al benestar social. M'agradaria molt que la gent que passi per aquesta web, que la tafanegi, vegi quins cursos s'hi fan, vulgui treballar, col·laborar amb alguna donació o vulgui col·laborar amb alguna de les campanyes de crowdfunding, perquè m'agradaria molt que aquest projecte creixés, que entre tots i totes aconseguéssim que es fes gran i que es convertís en una xarxa cultural ben interessant i ben gran.